a la nostra esquerra. Comença en aquests instants, posem el cronòmetre en marxa, segona jornada del play-off pel títol de Lliga, primer contra Reis, li demana Luis de Nascimento, compta que entra a l'àrea, la centrada i el gol! Josep Vall, gol, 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 de la Unió Esportiva Santa Coloma per al líder Aixovall. Altra vegada Josep Vall sol, Josep Vall xutarà i atura Riqui i va venir Anton Riqui! Cap a Franklin, la centrada Franklin, no hi ha arribat per poc Luis Miguel Dorrey, ja atura Ivan. Nieto, Bruninho, se li escapa el control, encara és viva per Nieto, per Atabu, xuta Atabu, golaç! Golaç, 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 golaç! Gol, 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 gol! Mare meva, Atabu! Mare meva, no s'ho creu ni ell! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol d'Atabu! Paper dels Reis, compta la combinació Bruninho, la centrada fora! El que ha fallat! Víctor Hugo, un jugador de dos, la deix per Josep Vall, compta Josep Vall, xuta! Atura Riqui! Mare meva, el que ha fallat Josep Vall! Per veure aquest partit comença la segona part, com dèiem, amb una única substitució, la de Sebas Bertran per Atabu. Compte de cap per Luis Miguel Dorreis. En primera instància, Pere Yáñez, que allunya el perill. Talla Ángel, Luis de Nascimento la recupera, fa un xut des de fora a l'àrea. Ben posicionat, bloca Riqui. I va Bruninho, pilota penjada, compta la rematada, fora! I ha anat! Descompte, Rafa Santos, pilota penjada, compta, Pedro! Gol! Pedro, al 47, que bé ha definit Pedro, aquí pot estar mitja lliga per l'Lusità. Pilota que de cal la treu Rafa Santos, la protegeix Bruninho i ara mateix Hugo Jordan xiula al final.